que vaig a Sant Pere Pescador, Ai, Sant Pere a Port a llançar. Perquè és important. Una poma i l'aigua per les... Ah, sí, home, Oriol, no? Sí! Perquè havien de rodar. El Caladà ens ha enganyat, per això. Perquè diu, no, sortiu la pròxima, que és a prop. Adeu, no, ja comença ja. Adeu. Adeu. Ja gira, ja gira. Ara. Sí, perquè no hi ha pas gaire gent que... La Maria... Sant Miquel Pujol? Ah, sí? Capmanyo. A Capmanyo. Capmanyo, collons. Ara ja sé per què va malament. Vaig al número 13. No sols així, sinó hasta així, aquí. Una havia... No, érem només en camp. Jo no ha dit res el Junyent, ara. No ha dit res el Junyent. O passa per sota? Què són aquestes muntanyes? Roser! Oitos! Aquesta surt d'aquesta torre surt tot d'arreu, Mira què teniu aquí. Caves del Castell. La foto? El casino. No, no. Jo no m'hi posaré pas que ho vaig. Home, 230. ja està. Mira, aquesta és la que surt de totes les fotos. Aquesta sí que és maca aquí, Surt de totes les fotos. Aquí sí. Mira la No, senyora. surt les dues torres. Surten aquest... Veus com el francès va vestit de peregrí? Amb el seu gorro de peregrí? Oita, Francesc, aquesta iglesia. Era de les iglesias maques. El convent, és un convent. La competència? Populars. Maca, és maca. Quina raó més blanca, com que la... Sentiu el francès? Què, la pinti de meu? Ara tenim un cotxe més guapo, tio.
fet, ara que ho dius, no que hi havia cap entrada. Haig de dir la que a comprar jo. Sí, jo no vull una cosa americana al pit, eh? Sí, jo la ai, Perquè dic la molt llarga, Tu, el presto i el no presto, aquest. L'orquestra i el cappuccino. Ja de les bolides.